acabat, el gegant del fill il·lustre de Manacor sortirà unes 30 vegades a l'any. Va demanar si vient de Barcelona. El que és cert és que, és a dir, les fotografies amateurs de dos mallorquins són un dels majors arxius fotogràfics històrics que recullen el paisatge i costums de la Mallorca de finals del segle XIX. Es tracta del pare i fill Escales, metges de professió que documenten amb la fotografia part de la història de Mallorca i que avui s'exposa al Centre Cultural Sa Nostra. Més de 50.000 plaques fotogràfiques il·lustren els canvis urbanístics de Palma i de la resta de Mallorca, a més de la tradició cultural. Aquest és l'arxiu que la família Escales ha guardat durant anys. Pare i fill, Jaume Escales Adrover i Jaume Escales Real, a més d'exercir de metges, documentaren l'illa amb fotografies des de finals del segle XIX fins als anys 70. A part d'això està les escenes més de caire festiu, d'esplai i escenes d'esdeveniments. Per exemple, a 1904 l'arribada o la visita oficial de l'Alfons XIII. Després, en 1913, la visita de la infanta Isabel, de la Chata. D'aquest munt de material, un equip de la UIP n'ha seleccionat 150 imatges, a més de material de fotografia que feien servir. D'aquesta manera podem mostrar com treballaven llavors els fotògrafs amateurs. El drama del patrimonio fotográfico local es que es un patrimonio que no se ha divulgado en exceso y que además está prácticamente sin catalogar. No es solo el Archivo Escales el que tenga esto, sino otros fondos igualmente importantes. Aquí podem veure el trasllat de les lleones del Born, quan el 1894 varen restaurar-les, o els moments d'oci dels malalts de la Clínica Mental de Jesús de Palma, del qual Jaume Escales Real n'era el director i on va fer un treball documental de la seva professió. Aquí ho deixem. La informació no atura a aquesta casa. Podeu seguir l'actualitat amb els butlletins horaris d'Ona Mallorca al 98.0 de la freqüència modulada i aquí a les 8